Molt curt. I per al... sí, reforma laboral, un autèntic fracàs. Menys afiliació que quan començava el Partit Popular, menys recaptació de la Seguretat Social, menys hores treballades en el conjunt de treballadors i menor massa salarial en les butxaques de cada treballador. Impostos. Pimes i autònoms acaben pagant a un tipus real al voltant del 7, entre el 16 i el 20. Les grans empreses segueixen pagant a un tipus real del 5%. Per tant, algo està funcionant mal. I per tant, i el Partit Popular ha pujat els impostos indirectes, que són els que més afecten a tots. Jo crec que s'ha de fer una reforma justament per als impostos. Ah, no me pedíeu perquè...